Les tasques de demolició de dos dels quatre xalets il·legals a Llucalcari, al municipi de Deià, començaran a mitjan desembre i es preveu que estiguin enllestides al mes de gener. Així ho han assegurat avui els representants de la Conselleria d'Obres Públiques, el Consell de Mallorca i l'Ajuntament, que avui han signat el conveni. L'esbocament dels dos xalets costarà uns 400.000 euros que pagaran a parts iguals les tres institucions implicades. Reconeixen que és una demolició cara perquè són xalets grans situats en un lloc poc accessible. Per tant, no hi podrà entrar maquinària pesant i serà un treball manual. Obres Públiques creu que aquesta demolició servirà perquè la gent s'ho pensi millor abans d'incomplir la llei. Mentre que el batlle de Deià assegura que els veïnats del poble recorden que aquesta no és l'única construcció que hi ha als voltants ben de vora la mà. Des d'aquests 25 anys, tots sabem, que s'han construït molt de tipus de vivendes i vorera de la mà, igual com han estat aquestes, en zones prescudes, i que no s'ha, per part de la justícia, no s'ha actuat, i en aquestes, perquè en aquests moments estàvem en el procés que estàvem. Amb el calendari de demolició anunciat avui, l'Agència de Disciplina Urbanística ha acabat amb un conflicte que fa molts anys que s'arrossega. Una veïnada de Deià va iniciar aquesta lluita des dels ecologistes del GOP. Avui ha parlat per Televisió de Mallorca. Es mostra satisfeta per la notícia de l'esbocament, però troba que la justícia s'ha torbat molt. Un cap de setmana dels anys 80, na Carme es dirigia a Nedà, a Llucalcari, a prop de casa seva, i s'ho va trobar en obres. Indagant al poble, va parlar amb el promotor. Tota la serra en aquell moment era ja hi havia una protecció important. I bueno, aquesta persona em va dir que ell tenia possibilitats d'edificar. Bueno, i jo li vaig dir, pues mira, hauràs de saber que tindràs enemics, entre cometes, enemics, hi ha un grup ecologista, hi ha una sèrie de veïnats que creiem que això no és legal, per tant. L'obra va seguir, vinculada a l'hotel La Residència de Deià, que fins i tot varen tancar l'accés a la mà perquè fos d'ús exclusiu de clients i residents. El grup de veïnats que, com na Carme, estaven indignats, van sol·licitar ajuda al GOP i va començar un llarg procés judicial. Que s'aixecassin els primers, se posassin les primeres pedres, ja se va advertir en els promotors, en els propietaris, i se n'enroien de que una associació com el GOP tingués probablement la possibilitat jurídica inclús de dur a terme aquests contenciosos. I no ha estat el GOP, bueno, ha estat tot en general, no? La justícia i les lleis són per algo. I ara ho podrem comprovar. Aquest llarg procés no ha estat idíl·lic per na Carme, que assegura haver rebut amenaces tant del consistori com dels promotors. Amb el tema tancat, assegura que ho tornaria a denunciar. O sigui, vàrem menjar-ho vist.